Bé, anem a parlar de l'actualitat del mes de maig. Pel que fa a fets geogràfics, es desprèn de l'Antàrtida l'iceberg més gran del món, amb una superfície com Mallorca, anomenat A76. S'ensorra l'arc de Darwin, la icònica formació rocosa de les illes Galápagos. Milers d'evacuats a la República Democràtica del Congo per l'erupció del volcà Nyiragongo. Erupció del volcà Nyiragongo. Troben l'eina més antiga per fer tatuatges. Ossos de gai d'indi amb puntes esmolades investigant unes mostres trobades el 1985 a Tennessee. Es troba a l'espai una molècula clau per a l'origen de la vida anomenada etanolamina. La caiguda de la cabina d'un telefèric a Stresa, a la regió italiana del Piemont, provoca 14 morts. L'Índia rep el cicló Yas i s'evacua 1,2 milions de persones. Pel que fa a notícies rellevants, el 9 de maig finalitza l'estat d'alarma. Ouigo, alta velocitat de baix cost que va de Barcelona a Madrid, inicia el seu servei. La marca francesa és la primera que fa la competència a l'AVE de Renfe, després que al desembre es liberalitzés el transport ferroviari de passatgers a la Unió Europea. La companyia fa el servei amb trens Alstom Euroduplex. S'aprova la primera llei per mitigar la crisi climàtica a Espanya. Zona de baixes emissions a cada ciutat de més de 50.000 habitants. Reduir un 23% les emissions d'efecte hivernacle al 2030 i que el 2040 ja no es venguin cotxes contaminants i la neutralitat climàtica s'assoleixi el 2050. Israel intensifica els atacs a Gaza i deixa 119 morts. Barcelona s'ha postulat per acollir la futura Agència Europea d'Emergències Sanitàries. Arriben milers de persones a Ceuta davant la passivitat del Marroc. Les dones amb endometriosi vetades a la Policia Nacional per decret del govern espanyol. Itàlia guanya Eurovisió amb el rock del grup Maneskin amb la cançó Zitti e Buoni, gala que es celebra a Rotterdam, als Països Baixos. Reapareix el grup terrorista armat Sendero Luminoso al Perú. Amazon compra l'estudi Metro-Goldwyn-Mayer per 8.450 milions de dòlars. El Port de Barcelona tira endavant les obres del Museu Hermitage, tot i que més endavant les paralitza. 53, 46 i 8 anys de presó per als acusats dels atemptats del 17 d'agost a Barcelona i Cambrils. Sant Quirze i Sant Cugat del Vallès entren entre les rendes més altes d'Espanya. Alemanya reconeix el genocidi a Namíbia i compensarà el país amb 1.100 milions. Prendre paracetamol en l'embaràs augmentaria el risc de TDAH i autisme, segons un estudi de l'Institut de Salut Global. Acord a Israel per formar un govern anti-Netanyahu entre Naftali Bennett del partit Yamina i Yair Lapid. Pel que fa a esports, el Barça es classifica per la Final Four al guanyar el Zenit. L'Espanyol és equip de primera divisió, amb un empat a la Romareda contra el Saragossa. El Barça femení guanya la Champions 0-4. L'Atlètic de Madrid guanya la Lliga. El Girona es classifica per al play-off d'ascens a primera. Hansi Flick és el nou seleccionador alemany. El Villarreal és el campió de l'Europa League als penals, i queden 1-1. Pep Guardiola confirma que es queda al Manchester City. Antonio Carlos Ortega serà el nou entrenador del Barça de handbol. Rafa Nadal ja té estàtua a Roland Garros. El Barça femení guanya la Copa de la Reina contra el Llevant 4-2 i suma un triplet històric. L'Espanyol guanya la Lliga de segona divisió i l'Efes d'Istanbul campió de la Eurolliga de bàsquet. Pel que fa al Pla de la Cultura,
Antònia Font torna a un concert al Primavera Sound. Carme Dalmau, Maria Contreras, Mònica Ríquic, Narcís Comadira i el Festival d'Ensàneu són els 5 guardonats pel Consell Nacional de la Cultura i de les Arts en l'edició 47. L'artista italià Salvatore Garau ven una escultura invisible per 15.000 euros titulada Io Sono. Marina Abramovic guanya el Premi Princesa d'Astúries de les Arts 2021. Pel que fa a la política, hi ha eleccions a la Comunitat de Madrid, on guanya el PP amb Isabel Díaz Ayuso, el 4 de maig. Detingut el subdelegat del govern espanyol a València per cobrar comissions, Rafael Rubió, i una desena de persones més dins del cas conegut com a Sud. Pere Aragonès és investit 132è president de la Generalitat. L'exdirector del CaixaBank i la Fundació La Caixa, Jaume Giró, serà el nou conseller d'Economia de la Generalitat. Pel que fa a morts, mor el perruquer i empresari Rafael Pagès. Mor Caballero Bonalt, un referent de la poesia espanyola de la generació dels 50. Mor el músic italià Franco Battiato als 76 anys. Mor el poeta valencià Francisco Brines, l'últim premi Cervantes. Mor Francesc Arnau, exporter del Barça i actual director esportiu de l'Oviedo. Mor Robert Riu, el Pussa, un dels músics del grup Pastorets Rock en un accident de trànsit a Corbins. Mor el pilot suís de Moto3 Jason Dupasky. Mor l'actor Gavin MacLeod, conegut com a capità Stubbing de Vacaciones en el Mar.